pasar por Lucena? Amb eixa varietat que li dona una personalitat única per aquests records tan bonics que tenim en el poble de Lucena, la comarca. Companys i regidors dels ajuntaments. Comentava Lluís que havia eixa oportunitat d'estar, si no recordo malament, davant d'Hostia del Mar, crec que es repeteix. És que deben de venir aquí a conocer lo que tan bien sabemos hacer. En segundo lugar, el seu territori han sigut els que més hem pogut guardar el cofre de la discreció. Tots vostès coneixen quin és el potencial que aquesta gran ronda té de cara a la promoció i al posicionament turístic de Castelló. Entenem que és fonamental introduir a la nostra província en tots aquells events, en tots aquells punts de partida que puguen permetir parlar en positiu de Castelló, puguen permetir parlar en positiu d'una província que, com dic, té molts atractius a vendre's al món i que tindrà durant aquests dies, més enllà de les connexions que tots els telediaris tinguin en directe en la província de Castelló durant les dues jornades i mitja en què la volta està en la nostra província, tindrà més de 6 hores de televisió en directe per recórrer totes les carreteres de la província. Segur, més de 1.500 periodistes acreditats en retransmissions en televisió per 190 països, 37 canals de televisió donant en directe les dues etapes, un impacte en redes socials per damunt dels 350.000 impactes i a partir d'aquest moment, a partir del pròxim dissabte quan se presenta la volta en Santiago, tindrà un protagonisme vinculat al ciclisme d'una forma clara, associant aquests valors de l'esport com a valors fonamentals d'una terra que ha trobat en l'esport un gran aliat per a reivindicar-se davant del món com un gran espai d'oportunitats on se viu amb alta qualitat de vida i on tenim la possibilitat de, gràcies a la nostra orografia, gràcies a les nostres platges, gràcies a les nostres muntanyes, gràcies a tot un territori riquíssim com el nostre, poder treure pit de tindre una oferta variadíssima i única, de la qual estem convençuts que en aquesta edició de la Volta a Espanya tindrem una bona representació.